Bé, l'equip de Flix és un equip rural situat a la Ribera d'Ebre, que tenim una població assignada d'uns 7.800 usuaris, atenem a dues residències també, amb una gran dispersió, 7 consultoris rurals, abarquem una distància important i amb una població molt envellida. Tenim fins a un 17% de població major de 75 anys. Tot això, en el context abans de l'inici de la pandèmia, teníem una gran accessibilitat de la gent, una freqüentació important i un poc ús de l'e-consulta i de la meva salut. Arriba la pandèmia i pengem aquest cartell a tots els consultoris locals. Tanquem les portes i centralitzem tota l'assistència als capçaleres, al cap de Flix. Això suposa una reorganització de tot l'equip. Suposa tancar agendes, tancar la cita prèvia dels usuaris, crear nous circuits, el cribatge, circuit Covid, circuit no Covid, gestionar espais, gestionar professionals, gestionar material amb quantitats importants. Habilitar nous espais per realitzar els primers cribatges que ens toca fer a la població. Aquí està improvisant, no? I treballar en equip, sobretot principal, superimportant durant tota la pandèmia. Anem avançant, fent els cribatges, com tots, i arriba un mòdul prefabricat que ens dona un respir perquè centralitzem tota la patologia Covid en aquest mòdul que s'instal·la al costat del CAP i recuperem consultes per la gestió no Covid dintre del CAP, garantint els dos circuits de forma important. Tota aquesta nova organització suposa l'aparició d'infinitat d'agendes noves en el nostre dia a dia per complir amb els nous protocols i els circuits que ens estem organitzant. Les principals novetats són les agendes per a l'atenció a la ciutadania, amb la unitat dels administratius sanitaris, la 4WC, i també els principals canvis amb els nostres companys d'infermeria en l'aparició d'infinitat d'agendes per al seguiment de contactes, pels Covid, per les vacunes, per fer les proves i altres referents que han anat apareixent durant aquest any, com és el referent de benestar emocional i els treballadors socials. La demanda entrava al nostre CAP per diferents i múltiples canals. Entrava per la web contacte, entrava per la e-consulta, entrava principalment telefònicament. Vam tenir que ampliar les línies d'entrada de trucades i de sortida de forma important perquè, com hem dit, era una població molt envellida i el principal sistema de contactar amb el CAP era pel telèfon. La e-consulta es presentava en el CAP. Tot això anava a parar en una agenda administrativa on els nostres companys GIS feien una gestió de la demanda i la redirigien cap al professional que millor podia resoldre aquesta demanda. Va augmentar de forma exponencial també l'ús de les noves tecnologies, la e-consulta i la meva salut van augmentar fins a un 20% el seu ús. La e-consulta express per la població no assignada també ens va ajudar molt perquè també va augmentar la gent que estava desplaçada per les zones rurals. Amb tot això, tota aquesta feina, gran esforç, es va poder fer per la capacitat de treball i adaptació de l'equip. Vam anar treballant i cap al final del 2020 ja comencem a plantejar-nos l'obertura dels consultoris locals. Com ho fem això? Això ens va plantejar un nou repte, una nova reorganització de l'equip, perquè teníem clar que no podíem tornar a la normalitat d'abans de la prepandèmia. A nivell rural, la situació dels equips és complicada per la falta de personal. I teníem clar que la normalitat anterior era impossible tornar i teníem d'utilitzar la pandèmia i tot aquest aprenentatge que hem tingut d'aquest any com a palanca de canvi i provocar aquests canvis que no ens atrevíem a fer fins ara per les reticències a nivell organitzatiu, a nivell de les zones rurals. Què volíem fer? Volíem ser molt més proactius, fer una gestió més eficient dels consultoris,
controlar una mica l'accessibilitat, que sigui una accessibilitat i una presencialitat amb més valor, aportant valor a totes les visites que fèiem, i recuperar la longitudinalitat, que és pedra cabdal de l'atenció primària i que havíem perdut amb aquest any de pandèmia. Per això mateix vam fer un mapa, vam fer un estudi dels rols dels professionals i què calia que fessin cada professional i en cada moment. I això ens va portar a iniciar el projecte EveryChronics. El projecte EveryChronics és una forma de gestió dels pacients crònics d'una forma més proactiva i on la pedra cabdal d'aquest projecte és el personal GIS, que entren a formar part del procés assistencial de forma activa. És important la coordinació del personal GIS amb les UBAs. És molt important al començament conèixer com funciona cada equip, cada UBA, perquè al ser una zona rural, el funcionament, com estan dissenyades les agendes, quin dia fan analítiques, quin dia està obert o està tancat, hi ha molta variabilitat. Per això és molt important el coneixement per part del GIS del funcionament de cada UBA. Aleshores, es coordinen i l'equip sanitari fa una priorització dels pacients a qui el GIS trucarà. Aquesta priorització es fa a partir d'una eina informàtica que es va desenvolupar al territori, on es prioritzen per diferents conceptes. Podies prioritzar per patologies, nosaltres vam prioritzar les 6 patologies més importants cròniques, la diabetes, la hipertensió, la insuficiència cardíaca, la cardiopatia isquèmica i la MPOC. Podies prioritzar per patologia, per proves complementàries, i nosaltres vam començar prioritzant per quant temps feia que no venia la persona al sistema o no contactava amb el sistema sanitari per recuperar tota aquesta gent que amb la pandèmia per diferents motius havia deixat de venir. Aleshores, després del procés de coordinació entre el GIS i l'equip, el nostre company GIS realitza una trucada amb una entrevista estructurada i amb el on se presenta, explica una mica el projecte i el motiu de la trucada i li explica al pacient que per la seva patologia el que marquen els protocols és fer unes certes visites i unes certes proves durant l'any. I li proposa organitzar-li tot aquest procés de forma estandarditzada i organitzada. Si el pacient accepta, li programa les analítiques, les visites amb el metge i infermer, que intentem que sigui el mateix dia després de l'analítica per donar resultats, i li organitza tot el procés. De la mateixa manera, se li indica que en la primera visita que faci presencial se li entregaran unes linfografies que hem preparat on se li explica què és el projecte EveryChronics, una mica la seva malaltia i tots els processos que té de fer de seguiment i uns consells de salut. Vam fer una prova pilot al territori, a Vinebre, i aquesta és una companya fent la trucada aquesta al pacient. Vam fer una enquesta de satisfacció tant als usuaris com als professionals i van sortir uns resultats molt bons. Realment els companys que ho hem estat utilitzant no ho veus com un excés de feina que ara que el GIS et vagi programant visites, sinó que te reorganitza i te reordena la demanda i l'agenda. Aquest projecte es va estendre a tot Terres de l'Ebre, augmentant el número d'equips i UBAs que van treballant així, i al final és una forma d'implementar un nou model més proactiu, millorant la continuïtat assistencial, intentant empoderar el pacient i millorant la qualitat. La lliçó apresa de tot això, doncs la pandèmia per nosaltres ha sigut un motor, una oportunitat de canvi, les noves formes de comunicació que han vingut per quedar-se, el treball en equip, aportar amb la presencialitat el valor que cal a les visites, el control de la demanda d'una forma més regular i recuperar la longitudinalitat, molt important que havíem perdut amb la pandèmia. I bueno,
després de tot, donar les gràcies a l'equip per la gran feina que s'han fet aquests 2 anys i també dir que estem molt contents que aquest projecte Ebre Crònics s'implantarà a tota Catalunya des de l'ICS amb el nom de Planificat.